Passem a l'espai de l'entrevista de l'informatiu d'avui. Hem vist anteriorment com des de l'àrea de benestar social del Consell Comarcal s'ha engegat aquesta campanya coincidint amb el dia contra la LGTBI-fòbia, una campanya que aquest any està centrada en la diversitat sexual i de gènere, i avui en parlem amb la Lídia Artigas. Lídia, benvinguda. Moltes gràcies. Que ets la tècnica d'igualtat d'aquesta àrea de benestar social. Doncs parlem d'aquesta campanya. Quin és l'objectiu que us heu marcat? Doncs sí, l'objectiu d'aquesta campanya és fer pedagogia sobre què és la diversitat sexual i de gènere, per tal que la gent entengui exactament a què estem fent referència quan parlem d'aquest tipus de diversitat. I per això hem creat una infografia que explica d'una manera molt clara i gràfica quatre conceptes que defineixen unes característiques nostres i que donen lloc a aquesta diversitat de maneres de ser. Aquestes quatre característiques són l'orientació sexual, la identitat de gènere, l'expressió de gènere i el sexe biològic. Són quatre característiques que a vegades les persones les confonem, o bé, si no, el que hem fet històricament és de relacionar-les entre elles, no? És a dir, jo, per exemple, tinc un sexe biològic femení, no? I per això se suposa que a mi m'agraden les dones, a mi m'agraden els homes, que jo me sentiré dona i que jo vestiré d'una manera determinada. I tot i que això pot ser així, doncs no sempre es dona tota aquesta correlació, diguem, no? De tal manera que jo, que tinc una vulva, no? Podria ser que jo no em senti dona, sinó que em senti un home, i en aquest cas seria un home trans. També podria ser que a mi no m'agradin els homes, sinó que m'agradin les dones, o bé que m'agradin tant les dones com els homes, no? I en aquest cas seria una persona bisexual. O bé també podria ser que jo tingui una aparença que, si tu no saps si sóc una dona o sóc un home, doncs no sabries realment qui sóc, no? I en aquest cas seria una persona amb una aparença andrògina. Per tant, aquesta diversitat, que són aquestes quatre característiques que, bé, que no estan relacionades d'una manera determinada, sinó que es poden combinar, diguéssim, de diferents maneres. Exacte. No? Jo penso que aquest és l'objectiu principal d'aquesta campanya, no? El fet d'entendre que aquestes relacions que hem fet històricament són unes relacions que ens han limitat molt a la nostra manera de ser, i que són unes relacions que no són naturals, que no són reals, no? I que avui dia la societat és molt més lliure i que som més honestos amb nosaltres mateixos, no? I també penso que el fet d'entendre bé aquestes quatre característiques i entendre bé que són diferents unes a elles, això també ajuda a entendre molts altres conceptes, no? Entorn a la diversitat sexual i de gènere, no? Aquestes altres maneres de ser, no? que parlem molt de que si les persones trans, les persones cis, les persones no binàries, no? Tot aquest conjunt de conceptes a vegades ens podem com marejar una miqueta, no? Costa entendre'ls, però si tenim clars aquests quatre conceptes, jo penso que tot l'altre és molt més fàcil de digerir i d'entendre. I per què heu escollit aquesta temàtica aquest any per la campanya? Hi ha alguna casuística concreta o no? Simplement perquè pensem que és important. És com el punt base, diguem, el punt de partida per poder entendre tota aquesta diversitat de maneres de ser, no? Tot aquest ventall. A banda d'aquesta infografia, també plantegeu diferents activitats, no? Més tallers per fer a la comarca. Exacte. Sí, volem fer, aprofitant aquesta infografia, aquesta manera gràfica d'explicar els diferents conceptes, en farem tallers dirigits a persones grans, i d'aquí també anirem fent
a d'altres col·lectius. Aquesta campanya va començar el 2017, si no ho dic, quan es va crear el SAI, no, aquest servei d'atenció integral, que ho dic bé. Sí. Aquest SAI, qui no el conegui, quina és la seva funció principal? Sí, el SAI del Pla de l'Estany, com tots els SAIs, bàsicament, tenen dues funcions principalment. Una d'elles és el fet d'atendre les necessitats individuals de les persones LGBTI, dels seus familiars o del seu entorn, per tant, doncs, això, de satisfer les seves necessitats. I una altra funció que tenen el SAI és el fet de desplegar tota una sèrie d'actuacions per tal de defensar els drets de tot el col·lectiu, no? Fer que la ciutadania i els serveis dirigits a la ciutadania siguin més sensibles al col·lectiu, no? Amb això em refereixo, doncs, per exemple, doncs, que l'administració local, doncs, els formularis, doncs, tinguin en compte, doncs, aquesta diversitat, no? Per exemple, doncs, que incloguin la casella del no binari quan volen, no, pregunten pel gènere de les persones, o que, per exemple, que les persones trans puguin utilitzar el seu nom sentit en el cas de que encara no hagin fet el canvi de nom en el seu DNI, o que si fan referència, doncs, a les famílies, els formularis, doncs, tinguin en compte, doncs, les famílies de parelles homosexuals, no? Bueno, tot un conjunt d'actuacions, que de fet totes aquestes actuacions estan recollides en un pla que es va aprovar a nivell de tota la comarca, en el que tots els ajuntaments de la comarca hi estan adscrits, i que determina, doncs, quines han de ser els objectius i les accions a treballar durant el període del 2021 al 2025. I des del 2017, tota aquesta tasca, més ja no tant d'atenció, que imagino que cada any, doncs, més gent us coneix i potser arribeu a més gent, a nivell d'administracions dels ajuntaments, com ha evolucionat la comarca? Encara queda feina per fer? Sí, jo penso que encara queda feina a fer. Sobretot jo penso el fet dels de sensibilitzar la ciutadania, i també, sobretot, a tots els professionals de l'administració i persones, al fi i al cap, totes les persones que estan al capdavant d'un servei d'atenció a les persones, no? Com pot ser, doncs, els serveis socials, serveis d'atenció al lleure, de l'àmbit de l'esport, de la salut, de l'educació, doncs, sensibilitzar a totes aquestes persones que fan càrrec d'aquests serveis per tal, doncs, que el seu dia a dia tinguin en compte aquesta perspectiva LGBTI. I pel que fa a entitats o empreses d'àmbit privat, s'interessen per fer aquests canvis o aquestes millores, o, bueno, per atendre les necessitats de tothom? Jo penso que costa. Quan fas la sensibilització, quan la gent atén aquestes sessions, diguem, tothom les veu útils, necessaris, interessants, no? Perquè al final és algú que permet un creixement personal, com si diguéssim, no? Ampliar la teva visió, i això sempre és interessant. El que passa que, bueno, que ho vegi necessari és una altra cosa, i sí que ho veuen necessari quan realment, doncs, es troben en casos, no? De persones, llavors sí que ho veuen necessari i interessant, no? Però fins que no es troben en un cas o alguna cosa que realment els hi desperti molt més aquesta necessitat, doncs costa més, doncs, poder-hi arribar. I pel que fa a l'atenció individualitzada, quanta gent heu atès, per exemple, aquest últim any al SAI? Aquest últim any vam atendre a 10 persones, la majoria d'elles eren persones trans. Val a dir, però, que a partir de... des del 2017, finals del 2017, que es va crear aquest servei d'atenció integral a les persones LGBTI del Pla de l'Estany, fins a finals de l'any passat, aquest servei atenia a la totalitat de la comarca, però que ara, a partir d'aquest 2023, Banyoles té el seu propi SAI, i, per tant, a partir d'ara, doncs, el SAI del Pla de l'Estany any, doncs, atendrà únicament a les persones de tota la comarca que no siguin de Banyoles. I sempre ha sigut així, més persones trans que demanen ajuda o assessorament? Sí, en general són les persones, sí, que tenen, doncs, més necessitat, no? Doncs, de tramitar, doncs, el canvi de nom a la targeta sanitària, o preguntar com es fa el canvi de nom en el DNI, i després, doncs, això, atendre, doncs, clubs esportius, no? Quan reben alguna persona, a nivell d'educació, donar-hi suport. Evidentment, les persones trans són les que hi ha més reptes a superar.
Doncs molt bé, recordar aquesta campanya que ha començat aquest 17 de maig, no?, i s'allarga fins al 28 de juny, que és el dia de l'orgull. Exacte. També hi haurà alguna exposició, no?, que es podrà veure a la comarca. Exacte, sí. Durant aquestes 6 setmanes i mitges, doncs, farem difusió d'això de la... de què és això de la diversitat sexual i de gènere. I després també, doncs, a finals de juny, bueno, des del dia que s'obre la piscina de Malianta, doncs hi haurà una exposició, una exposició que vam fer des del SAI del Pla de l'Estany, doncs de exposició que diu Soc el que sento, i que, bueno, són una sèrie de plafons amb imatges i una sèrie de missatges reivindicant aquests drets de les persones. I llavors també, des de l'1 de juny, doncs, a la Biblioteca de Porqueres, doncs, mostrarà, doncs, tota la seva, els seus llibres, no?, que estan relacionats amb la temàtica LGBTI. I pel que fa als tallers, que estan adreçats només a gent gran, eh? Això, bueno, s'informarà a través dels casals de la gent gran, es farà difusió, o és la gent que s'ha d'interessar per veure? No, es farà... Es farà difusió. Exacte, cadascun dels municipis de la comarca es portaran a terme, doncs, aquestes xerrades, diguem, per, bueno, per conversar sobre el tema, i estaran oberts a tota la gent gran, sobretot, perquè és que realment estan pensats en un format per poder arribar més, doncs, en aquesta població. Que potser és el sector de la població, no?, que li pot costar més d'entendre aquestes evolucions, no?, de la societat. Sí, és que és veritat, no és fàcil, no?, acceptar o entendre, bàsicament, jo penso, no?, i penso que des del desconeixement, doncs, es formen com més barreres, no?, a la que ho entens, i probablement també tens persones al teu voltant, perquè avui dia... Vull dir, van sorgint, no?, i és normal. Doncs jo penso que, bueno, que segurament moltes persones, doncs, tenen casos al seu voltant, i que al final, doncs, et sobta i potser se fa una muntanya, però és que al final és molt fàcil d'entendre. Exacte. Doncs moltes gràcies per haver vingut a explicar. La infografia, totes a través de xarxes socials, no?, també es farà difusió amb díptics o cartells, però xarxes socials de l'àrea de benestar social o del Consell. I també de tots els municipis. I dels municipis. Exacte, dels municipis. I després, doncs, això que has comentat també a través de cartells, que també s'han penjat en diferents punts dels municipis que fa atenció al SAI Pla de l'Estany. Molt bé, doncs moltes gràcies, Lídia, per haver vingut a explicar. Doncs ja ho sabeu, durant aquest mes i mig, si veieu per xarxes socials o els ajuntaments o equipaments municipals de la comarca, doncs aquesta campanya sobre la diversitat sexual i de gènere.